Doncs molt bona tarda a tothom, a totes les persones que avui ens acompanyen, autoritats, que després agrairem personalment, però saben tots vostès que primer, avui tenim tres plens extraordinaris, intentarem anar de la manera més àgil possible, però aquest primer ple, que és tan important com la resta, té un únic punt de l'hora del dia, que a més ve dictaminat, és el dictamen que proposa l'assignació de denominació a l'Auditori Municipal. Entenc que, a més, doncs, hi haurà persones i algunes autoritats que s'aniran incorporant i, per tant, doncs, per la màxima agilitat i poder començar com més aviat possible, i com deia abans, iniciem. En aquest cas, aquest és un dictamen que van retirar del passat ple ordinari. Van pensar que, donada també la seva importància i la figura que donarà nom a l'auditori, era important fer-ho d'aquesta manera tan solemne, un dia que també per nosaltres, com poden entendre, és molt solemne perquè es produeix un relleu a l'alcaldia. I ara saludarem totes les autoritats, tot i que ens entra en aquest moment la presidenta de la Diputació. La proposta que ve dictaminada de la Comissió Informativa de Govern Intern i de Ciutat Innovadora és posar el nom de l'Auditori Municipal, el nom de Carme Chacón. Crec que la Carme Chacón no necessita presentacions, però recordem que ella, veïna d'Esplugues, la seva ciutat natal, destacada dirigent política, ministra d'Habitatge i primera ministra dona de Defensa a Espanya i també distingida advocada. Tota una referent, tota una dona extraordinària amb un llegat immens, no només per a la seva ciutat, sinó per Catalunya, per Espanya i crec que podem dir, sense equivocar-nos, per Europa i el món. El seu recorregut vital ha trencat sostres de vidre i ha estat ple d'assoliments als quals inevitablement se'l suma la dificultat d'haver-los aconseguit sent dona i amb una cardiopatia congènita. Esplugues té un deute històric amb la memòria i la figura de la Carme Chacón. Moltes de les seves accions han passat a la història del nostre imaginari col·lectiu. La primera dona a Espanya que passa revista a les tropes al capdavant de les forces armades, i jo crec que tots recordem en quin estat ho va fer. La seva visita a les tropes espanyoles a l'Afganistan embarassada de 8 mesos l'any 2008, o l'elecció del vestit smoking negre per presidir la Pasqua Militar l'any 2009, que va ser doncs, un gest atrevit. Actes aparentment senzills que van esdevenir símbols per moltes dones i moltes persones a nivell nacional i internacional en aquell moment. La importància del seu treball per a les dones dins de la política és evident si mirem enrere. La Carme va lluitar per demostrar que tot era possible per a una dona amb determinació i que la condició femenina mai no és un impediment per això. Va abanderar i va personificar la lluita feminista per conquistar i consolidar el que ens correspon a les dones per dret. Ella va demostrar que res és impossible per a una dona valenta, amb tenacitat, força de voluntat i talent. Va obrir un camí cap endavant que ja no es tancarà. És i serà ja per sempre més un referent per a totes les dones i per molts homes, i Esplugues li vol dedicar el reconeixement que es mereix. Abans de fer-ho, abans d'acabar, de la manera solemne que la Carme es mereix, crec que també és important recordar que la Carme no només era veïna d'Esplugues, no només va néixer a Esplugues, va ser regidora d'aquest ajuntament. Ella va seure aquí, a defensar els interessos dels homes i de les dones, dels veïns i de les veïnes de la nostra ciutat. I ho va fer en diferents posicions, com a primera tinent d'alcaldia, on jo mateixa vaig seure, ara fa més de 18 anys, o ara seu el que properament serà l'alcalde. També ho va fer quan ja era la vicepresidenta primera del Congrés i ens acompanyava aquí. I fins i tot jo vaig tenir la sort, ja sent alcaldessa, que formés part del meu grup municipal. Per tant, és molta l'estima, no només als companys i les companyes del Partit Socialista aquí a Esplugues, no només als companys i les companyes del Partit Socialista de Catalunya i no només als companys i les companyes del Partit Socialista Obrero Espanyol, sinó molts veïns i moltes veïnes que no combregaven amb les nostres idees, però que amb la Carme veien una política diferent. Una persona que no només trencava sostres de vidre, sinó que a més treballava sempre per aquest bé comú,
ella va deixar una petjada molt important. I per això, quan va marxar, l'any 2017, que jo crec que recordem en quin moment també convuls vivíem en el nostre país, va ser el govern del moment i el president del moment, el president Puigdemont, qui va decidir tres dies després del seu traspàs condecorar-la amb la Creu de Sant Jordi de la Generalitat. Per tant, jo crec que la figura traspassa molt més enllà, és l'ambaixadora més important que hem tingut i per aquest motiu, ara sí, Esplugues li vol dedicar l'equipament cultural més important que es construirà a la ciutat en els propers anys, que és l'Auditori Teatre. Immens el llegat, molt agrair-li, deute que no volem tenir-lo pendent. Per tant, amb molt d'orgull, proposem al ple que el futur Auditori Teatre s'anomeni Auditori Teatre Carme Chacón. I per això hem de passar a la seva votació i passo primer la paraula a la regidora no adscrita. A favor. ...de l'homenatge que quiera fer el grup socialista i Pilar Díaz en el dia de su renuncia de alcaldia a Carme Chacón. Y no dudamos en ningún momento que muchos vecinos de Esplugas todavía les duele la muerte de Carmen Chacón. Pero es una propuesta, no deja de ser una propuesta del Grupo Socialista, una propuesta motivada por su vinculación política con ella, como nos acaban de explicar. Y usted puede entender que a lo mejor muchos ciudadanos de Esplugas no nos podamos sentir representados por esa propuesta. Nosotros creemos que el auditorio tiene que llevar un nombre que represente a todos los ciudadanos de Esplugas, porque el auditorio tiene que ser el orgullo de Esplugas. Por eso creemos que no es prudente llamar al auditorio Carmen Chacón. Con todos mis respetos a cualquier homenaje que el Grupo Socialista quiera hacer a esta figura política tan importante de la ciudad de Esplugas. Nuestro voto es no. Bé, Junts per Esplugues, a veure, considerem que tenim coneixement doncs, que una important representació de les entitats d'Esplugues han estat treballant amb una proposta ciutadana perquè aquest auditori s'anomeni Auditori d'Esplugues, no procedeix. Aquesta proposta ciutadana no tindrà cabuda perquè tot està redactada i signada per un número important d'entitats, no tindrà cabuda en aquest ple, pel seu caràcter extraordinari, on no caben ni les intervencions del públic ni les propostes ciutadanes i de més. Molt ben jugat. Vull recordar el meu primer Parlament amb aquest ple, quan tots els regidors aquí van ser escollits i tothom estava molt content i la meitat de les plugues no havia votat. El nom de Carmen Chacón l'ha triat únicament un partit, que és el Partit Socialista, sense comptar ni amb la ciutadania ni amb la resta de colors. És una proposta que no s'adequa a l'esperit de les dues que Junts per Catalunya defensem. Estem davant del millor exemple de com no s'han de fer les coses. No es pot fer. El Partit Socialista pretén posar a l'auditori de tots el nom d'una persona del seu color, el mateix nom que el seu casal social. Creiem que no procedeix. Crec que és de justícia que, ja que la feina d'aquestes entitats no ha pogut arribar amb aquest ple a temps d'aquesta votació, fem justícia i mantenim quines són les demandes de les entitats signants del manifest. Vale? Diu així. Ens ha arribat la informació que el govern està preparant la proposta perquè l'auditori prengui el nom de Carmen Chacón. Bàsicament diuen que no creu que procedeixen i el que proposen és que l'auditori, perquè tots ens el sentim nostre, perquè no n'hi haurà dos, perquè només n'hi haurà un, es digui Auditori d'Esplugues, per no polititzar un espai cultural que és bé de tots. I la proposta és molt clara. Atès tot el que hem manifestat, les entitats signants exercim el dret de proposta davant del ple de l'Ajuntament concretant el següent. Primer i únic punt, sol·licitar a l'Ajuntament d'Esplugues que la denominació de l'auditori sigui Auditori d'Esplugues. Perquè veiem tots que això no és un rampell d'un color polític, volem mantenir les entitats que donen recolzament, entitats rellevants d'aquesta ciutat. El grup d'estudi d'Esplugues, la crònica de la vida d'Esplugues, l'Avent Centre Cultural, l'Associació de Veïns i Veïnes d'Esplugues, la coordinadora d'entitats populars, l'Associació de Veïns de Can Vidalet,
la Societat Coral La Coloma, Vall de Diables, Boc de Viterna, Associació Cultural Trabucaires, Associació Espluga Viva, els Amics de la Música Santa Magdalena, Associació de l'Ateneu Popular, Assemblea Cal Suís, l'Àmpel, l'Udijocs, la Penya Barcelonista, Assemblea Base d'Esplugues, Coordinadora d'Associacions per la Llengua, Colla de Bastoners d'Esplugues, Coral Musicorum, Agrupament Escolta i Guia Sant Jordi, Assemblea de Festes Populars d'Esplugues, Associació de Veïns i Veïnes d'Esplugues. Junts per Esplugues pensem com totes aquestes entitats i creiem que l'Auditori d'Esplugues n'ha de ser un, ha de ser de tots i s'ha de dir Auditori d'Esplugues. Vale? Els espluguins i les espluguines no ens mereixem que l'Auditori, que gaudirem i pagarem tots nosaltres, agafi un tim polític, vale? Amb un nom que només ha triat el PSC. La Carme ha fet coses molt bé, però no està vinculada ni tan sols a les arts escèniques. Avui el PSC vol posar el mateix nom, com ja hem dit, a l'Auditori de tots que al seu casal social. Avui el PSC ens cola, avui una jugada mestra, ens vol clavar la tanca publicitària més cara de la història pagada per tots nosaltres. Això no està bé, així no es fan les coses. Estic segur que aquesta no és la manera correcta d'honrar la Carme Chacón. Podem compartir que la Carme ha fet coses extraordinàries i la coneixíem i ens estimàvem, però creiem que no procedeix. I per tant, votarem no al nom de l'Auditori Carme Chacón. Bé, des d'Esplugues en Comú Podem, dir que més enllà de la vinculació política o de la decisió que va prendre com a ministra la Carme, que com és normal no tothom compartia, l'aproximació que fem a la seva figura és la d'una ciutadana del nostre municipi, de família treballadora que va aconseguir reptes personals importants i que a la seva manera va treballar per millorar la situació d'Esplugues i els seus habitants. Allà on va ser-hi i, per desgràcia, no va poder acabar desenvolupar plenament la seva feina. I, a més, ho va fer en condició de dones, que per nosaltres és un valor afegit, en tot el que significa com a passos cap a la igualtat d'oportunitats. De fet, el dictamen engloba aquesta proposta dins de les línies del quart pla d'igualtat de gènere per a la ciutadania, reconeixent el lideratge i participació de les dones i el paper rellevant a la vida cultural, política i social de la nostra ciutat. Per aquest cantó, entenem que se li vulgui retre homenatge a la seva memòria i rebent la proposta del dictamen amb un esperit que defuig el combat ideològic i polític i posa en valor l'aspecte humà. Sabem també que era estimada per una gran part de la població del nostre municipi i que l'equip de govern ha treballat per obtenir un major recolzament al dictamen. Per tant, nosaltres votarem que sí. Però dir que aquest sí és un sí també crític, demanant que en properes assignacions es pogués fer amb temps, tinguent en compte o escoltar les entitats i poder trobar un nom que sigui o que estigui vinculat a l'espai que es vol representar. Dit això, ja ho hem dit. Nosaltres votem que sí. Hola, gràcies, senyora alcaldessa. Autoritats que ens acompanyeu avui aquí al ple de l'Ajuntament d'Esplugues. A pesar del elevado importe del proyecto, del qual hoy no toca manifestarnos, a pesar del triste informe que motiva este dictamen, a pesar de nuestras diferencias políticas y a pesar del buscado momento, hoy Esplugues reivindica el papel de hombres y mujeres que han trascendido en su vida y con sus actos a nuestra querida ciudad. Desde la discrepancia, pero con varios tramos del camino hechos en compañía de Carme, donde la recuerdo en las juntas de portavoces donde ella defendía al Partido Socialista y este que les habla al Partido Popular, recientemente en mis responsabilidades como diputado cuando camino en el Congreso, no puedo olvidarme de esa trayectoria y del nombre de Carme Chacón. Creo sinceramente, y por no alargarnos, que esta es una manera, la que han elegido ustedes, como otra cualquiera, de recordarla y honrarla. El Partido Popular votará a favor. Bé, bona tarda a tothom, alcaldessa, regidors, regidores, autoritats que avui ens acompanyen. Des del grup municipal republicà considerem que aquest ple extraordinari potser no hauria hagut de tenir lloc, donat que el punt es va retirar del darrer ple ordinari motivat per un recurs que nosaltres vam presentar i que, com que no s'havia resolt, doncs, entenem que va motivar la retirada d'aquest punt. Després d'aquesta retirada esperàvem doncs, més diàleg, esperàvem que s'optés per una fórmula més pacient i sobretot més participativa amb la ciutadania d'Esplugues.
Jo crec que no cal que entrem a valorar la figura de la senyora Chacón ni els seus assoliments com a dona, com a política, com a espluguina, perquè no tenim cap discrepància en això. Fins i tot puc recordar que en el moment de la seva prematura mort em va tocar bastant de prop també per motius professionals i, per tant, està fora de tot dubte el respecte cap a la seva figura. Però jo crec que s'ha perdut una oportunitat. En el seu moment em va sorprendre, i potser vaig pecar d'ingenu, que en la comissió del nomenclàtor, quan ens van començar a posar noms al nou barri de l'àrea Montesa, el nom de la senyora Chacón no va aparèixer. I es podria haver posat un carrer, es podria haver posat una plaça, un parc, d'oportunitats no en faltaven. I per tant, tristament, arribem a aquest punt en què en un dia com avui decidim això aquí. I és trist perquè nosaltres sí que considerem que la tria és partidista. D'entrada, no hi ha cap auditori a la comarca que porti el nom de cap figura política de cap color. I com ja s'ha dit aquí, evidentment és partidista des del moment que portarà el nom el mateix nom que la seu del PSC aquí a Esplugues. Però és que més enllà del partidisme és una opció personalista. Jo crec que avui tenim aquesta discussió aquí perquè l'alcaldessa, que avui deixarà el càrrec, té la voluntat de deixar resolta aquesta qüestió i, per tant, això vol dir que ella s'ho ha agafat com una qüestió personal. Jo crec que ella mateixa ho ha manifestat i ho puc entendre fins i tot des del punt de vista humà, però és que en política, que és servei públic, la política és servei públic, nosaltres entenem que les promeses se li han de fer a la col·lectivitat. Nosaltres hauríem estat partidaris que aquest ple no es fes, que no s'hagués convocat. Com he dit abans, hauríem volgut més diàleg i més participació ciutadana. Nosaltres estem d'acord amb la proposta ciutadana, que entenc que les entitats que la signen i que s'han esmentat abans l'acabaran presentant igualment, i avanço que hi donarem suport. Però això no ha estat així, no hi ha hagut aquest diàleg i aquesta participació ciutadana, i per tant el nostre vot és no. Bé, doncs, bona tarda, regidors, regidores, autoritats. Bé, pel grup municipal socialista, precisament la proposta la fem desvinculada absolutament d'una qüestió partidista. Precisament la fem des de la convicció i el saber, diria jo, que la figura de la Carme Chacón Esplugues va molt per sobre de qualsevol sigla política. I estem convençuts, a més, que els ciutadans i ciutadanes d'Esplugues s'identifiquen molt de forma propera amb la Carme Chacón. És evident que no tots els ciutadans i ciutadanes, això és, lògicament, és comprensible, però sí d'àmplia manera, perquè precisament la seva figura va superar aquestes sigles. I això és el que ens porta al convenciment que, dotant d'aquest nom l'auditori d'Esplugues, la ciutat tindrà orgull d'anomenar un equipament tan important com aquest amb el nom de Carme Chacón. I el que pensem és que equipaments d'aquestes característiques, doncs, quan porten el nom d'alguna persona de rellevància supramunicipal i que ha traspassat fronteres, precisament el que generen és identitat de ciutat. Jo em vinculo amb aquest equipament i ens vinculem amb aquest equipament precisament pel nom que porta. I per això és important per nosaltres que tingués un nom l'equipament de l'auditori per la rellevància que tindrà per la nostra ciutat. Per tant, més aviat, i ho dic amb un to absolutament positiu, més aviat que discutir si és una sigla, si no és una sigla, crec que ens hem de quedar amb aquesta figura. Tenim noms als carrers, als places de la nostra ciutat, noms d'altres personalitats polítiques, històriques de la ciutat, d'altres colors polítics, però que tampoc els hem entès mai com un nom que hem assignat perquè era d'una sigla o era d'un partit. L'hem entès per la rellevància que té, per exemple, doncs, la primera regidora dona que va formar part d'aquest ajuntament, encara que les seves sigles fossin d'Esquerra Republicana. Però que la figura, en aquell cas, supera aquestes sigles. Per tant, no m'estendré molt més, però sí que voldria deixar clar quin és el convenciment i que el que fem la proposta des del govern, i que, a més, estem segurs
que significarà un orgull per la nostra ciutat i que els ciutadans i ciutadanes se'l faran seu. Així doncs, el grup municipal socialista vota a favor. Doncs, senyor secretari, queda aprovada aquesta proposta i amb això acabaríem aquest ple extraordinari. Podríem passar al segon, però sí que de manera molt extraordinària ens ha demanat la família, en concret la germana de la Carme Chacón, poder dirigir unes paraules d'agraïment. Ja el tenim aquí al micro. Sí, hola, perfecte, ara sí. Bona tarda a tothom, seré molt breu, a tots i a totes. Primer de tot, donar les gràcies a l'Ajuntament d'Esplugues i molt especial a la seva alcaldessa, a la Pilar, per aquest reconeixement a la figura de la meva germana, la Carme Chacón. Excusar els meus pares i a la meva família, el meu marit, els meus fills, el meu nebot, que els hagués agradat molt estar aquí, però per temes d'agenda a vegades no arribem a tot. És tot un honor per a la nostra família que el futur auditori finalment es digui Carme Chacón. En segon lloc, agrair a tots els regidors que han votat a favor d'aquest reconeixement, de la veïna d'Esplugues que va trencar sostres de vidre, que va trepitjar terres i a Fiscosos, primera dona ministra de Defensa, Premi Creu de Sant Jordi per la Generalitat, filla predilecta d'Esplugues, un exemple sempre de lluita compromesa de justícia social i un exemple a seguir. La Carme ja és història del nostre país. D'aquí uns anys, quan els nostres petits visitin l'auditori, ja no sé on ho buscaran, a les enciclopèdies segur que no, però buscaran el nom de la Carme i sabran i llegiran el llegat que ens va deixar la seva veïna amb independència del seu color polític. En tercer lloc, dedicar unes paraules als regidors que, com diria el meu pare, andalús i ja català, orgullós de les seves dues xarnegues, jo també tinc tres xarnegs, els hi diria, i en castellà, qué pena que los árboles no les dejen ver el bosque. La Carme va més enllà d'uns colors o d'una ideologia política. Quan lluitava i anava trencant sostres, també ho feia pensant en les vostres mares, en les vostres germanes, en les vostres parelles i en les vostres filles. Moltes gràcies. Bé, seguim amb el segon ple extraordinari que tenim convocat avui. És amb un únic punt de l'hora del dia, renúncia de la senyora Pilar Díaz Romero als seus càrrecs d'alcaldessa i regidora de l'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat. Per començar, passo la paraula per allò que pensin que han d'intervenir i al final, doncs, si m'ho permeten, sí que m'agradaria fer una intervenció final per acomiadar-me dels veïns, veïnes i, com no, dels regidors i de les regidores d'aquest Ajuntament. Passo la paraula en primer lloc a la regidora no adscrita. No faré ús del meu torn de paraula. Passo en aquest cas la paraula al portaveu del grup municipal Vox. Moltes gràcies, alcaldessa. Bueno, porta molt de temps dient aquesta paraula. Moltes gràcies, alcaldessa. I suposo que quan la torni a dir m'equivocaré perquè tots els possibles candidats que seran homes, llavors ja demano disculpes al propi alcalde quan torni a dir moltes gràcies, alcaldessa, però prengueu-lo vostè, sisplau, com un homenatge cap a vostè. Bueno, com vostè sap, jo no tinc molt poca experiència política, però he vist que avui deu ser un dia molt important perquè hi ha gent molt ben vestida aquí, hi ha gent molt mudada, hi ha gent molt somrient i hi ha gent molt feliç. I entenc que estan feliços i estan contents
perquè vostè passa a una nova responsabilitat, que és la delegada de govern de la Generalitat de Catalunya. Vostè porta molts anys com a alcaldessa, crec que són 18 anys. Quan vostè va començar a ser alcaldessa, la meva filla no havia nascut, i jo avui li confessaré una cosa. Quan jo li vaig dir a la meva filla que volia ser alcalde d'Esplugues, la meva filla em va contestar: hombre, papa, com le vas a quitar el puesto de l'alcaldessa con la buena que és? Això em va contestar la meva filla. Després, vostè va fer unes declaracions a la premsa, al poc, que deia que l'entrada de Vox en este ayuntamiento podia ser terrible. Llavors jo li vaig ensenyar això a la meva filla, i la meva filla ja va canviar de bando, per sort, perquè s'havien ficat amb el seu papa. Però bueno, no estem avui no és el dia de fer discussions polítiques, ni molt menys, sinó simplement de felicitar-la per el seu nou càrrec que tindrà ara a l'Ajuntament d'Esplugues. I també dir-li que espero que no hagi sigut tan terrible la meva presència aquí a l'Ajuntament. Bueno, li vull agrair sincerament dues coses. La primera és aquesta paraula que ens ha fet els regidors, sobretot els regidors que som nous, aquesta paraula tan seva, que és la de fer pedagogia, que significa ensenyar als ciutadans per què fem les coses i per què els fan d'aquesta manera i per què són així. Jo crec que és una paraula que li pot reforçar bastant, que és molt bona i que mai deixi llavors de fer pedagogia sobre aquestes coses. Però també li vull agrair sobretot un exemple que ens ha donat a tots quan, per exemple, els intolerables venen a aquest ple i m'insulten a mi com a regidor o m'interrompen. Vostè, de la distància política, sempre ha tingut la defensa del que s'ha aconseguit democràticament. I això jo crec que és un valor molt fort, la defensa de la democràcia, encara que hi hagi la discrepància de les idees. Doncs les meves paraules són d'agraïment per a vostè i sé que el secretari ens va dir que no havia torn de precs, però bueno, li vull fer dos precs. Bueno, el primer és que allò on estigui amb la seva responsabilitat, que mai s'oblidi de les reivindicacions històriques que té la ciutat d'Esplugues. El metro, el centre d'atenció primària, la residència de la gent gran, i ho dic aprofitant aquí que hi ha autoritats, doncs ho diré per dir-ho, perquè si alguna cosa estem d'acord amb aquest ple tots els regidors, per molt que es barallem, és que tenim que tirar aquesta ciutat cap endavant i tenim molts deutes històrics que entenc que vostè, des d'on estigui, farà més força per aconseguir-ho. Però també li demano una cosa per mi molt més important. Vostè ha tingut l'honor de ser l'alcalde d'Esplugues, la ciutat millor que hi ha al món. I aquest honor porti sempre a vostè. Mai s'oblidi d'aquesta ciutat. Li desitjo molta sort, molts encerts i visca Esplugues. Ara és el torn del grup municipal de Junts. Li passo la paraula al seu portaveu. Bé, alcaldessa, en primer lloc, des de Junts per Esplugues li volem agrair la dedicació. En segon lloc, ens hagués agradat que no discrepessin tant. I en tercer lloc, li volem desitjar sort i encerts en aquesta nova etapa. Moltes gràcies. Li passo la paraula, en aquest cas, al portaveu del grup municipal en comú. Gràcies, alcaldessa. El canvi de cicle polític a Catalunya ha tingut a la nostra ciutat un dels seus impactes. I el seu nomenament com a delegada de govern és el que ens ha provocat això. Li reiterem des de la nostra formació, evidentment, l'enhorabona. Dir un parell de coses sobre els mandats. A nosaltres sempre ens hagués agradat, o ens agrada, que els mandats s'hagin d'acabar. I també ens agradaria que fossin limitats. Nosaltres, mandats tan llargs, potser a nivell polític no crec que siguin el més ideal, no? Potser dues legislatures, tres legislatures, això és un tema. Entenem que no sempre és possible. Des de la nostra formació també tenim alcaldes que s'han passat uns quants anys, ho hem de dir. Sobre la seva figura, expressem el nostre reconeixement a la seva figura personal i política, que sens dubte ha marcat i ha influït en la vida de les persones d'Esplugues. No entrarem a valorar en el que s'ha agradat o ha desagradat del seu mandat, creient que avui no hi toca. Dir també que en democràcia la gestió dels governats s'examina a les urnes i la nota obtinguda prové de les urnes. Això ho hem de tenir clar. Per tant, l'alcaldessa, si ha durat 18 anys, serà perquè alguna cosa haurà fet bé. Tan sols
deixi posar en valor que ha sigut la nostra primera alcaldessa de la història i esperem que després de vostès hi tinguem moltes més, esperem que siguin del nostre color, però... I també que més enllà de la gestió visible de la ciutat que tothom coneix, jo com a administració hem de posar en valor la professionalització, la informatització, la transparència que s'ha dut dintre del que és l'Ajuntament d'Esplugues. Li desitgem molta sort, encerts el nou càrrec i allà on sigui, que tenim consciència de que així serà, continuï pensant i treballant per les necessitats del nostre municipi. Gràcies, Pilar. Ara li passo la paraula, és el torn del grup municipal popular al seu portaveu. Senyor Parra. Gràcies, senyora alcaldessa. Avui, si em permet, et diré Pilar. Hoy nos reunimos para despedirte. Has sido nuestra alcaldesa los últimos 18 años. Has decidido dar un paso al lado para asumir un cargo, el cargo de delegada del Gobierno a Barcelona. Y desde el Partido Popular de Esplugas no podemos dejar de reconocer tu dedicación y esfuerzo al frente de nuestro municipio. Desde la discrepancia has sido una figura destacada en la política local y tu gestión para bien o para mal quedará y dejará huella en Esplugas. Durante tu mandato hemos visto cómo la ciudad ha evolucionado y ha modernizado en muchos aspectos. En algunas ocasiones hemos visto cómo la falta de diálogo y el consenso ha llevado a tensiones innecesarias. Este tipo de situaciones no solo debilitan la cohesión en vuestro equipo de gobierno, sino que también afectan negativamente a la estabilidad política en nuestro municipio. Desde el Partido Popular siempre hemos abogado por una política propositiva y de colaboración. Creemos firmemente que para lograr el bienestar de los ciudadanos, que es lo que estamos aquí, es fundamental trabajar todos juntos, independientemente de nuestras diferencias ideológicas. Hemos sentido que a veces nuestras propuestas y opiniones, a nuestro punto de vista, han sido poco escuchadas o valoradas como un grupo minoritario sin ver el fondo de estas propuestas. A pesar de todas estas críticas, no podemos negar que tu trabajo y dedicación ha sido de compromiso por Esplugas. En este nuevo capítulo de tu carrera te deseamos, Pilar, lo mejor. Mucho éxito en tu nuevo cargo como delegada del Gobierno y esperamos que en esta nueva etapa puedas aplicar las lecciones aprendidas en este tiempo que has estado con nosotros y que en la parte que corresponda siempre te acuerdes de nuestra querida ciudad de Esplugas. Para finalizar, quiero reiterar nuestro compromiso de seguir trabajando desde el Partido Popular por el bienestar de nuestros vecinos y vecinas. Seguiremos siendo una oposición constructiva, siempre dispuestos a colaborar y a aportar con nuestras ideas para mejorar nuestra querida Esplugas. Muchas gracias. I ara és el torn del grup municipal republicà. M'aixecaré perquè en la relació entre vostè i jo sempre s'ha interposat el senyor interventor i de vegades em costa molt parlar-li directament. Bé, quan una persona que ha estat en un càrrec de servei públic durant 18 anys abandona el càrrec, el que toca i el que és de rebut és agrair la dedicació i desitjar sort i encerts en les noves responsabilitats. I em sembla que també és una bona idea tot el que han dit els companys, que segueixo recordant vostè, que vostè és espluguina i que nosaltres seguirem treballant per la ciutat que vostè ara deixa des del punt de vista institucional. I res, reitero l'agraïment i la felicitació i els bons desitjos de futur. Moltes gràcies. Doncs ho farem molt formalment. Ara és el torn del grup municipal socialista i té la paraula el nostre portaveu. Moltes gràcies. Estimada Pilar, que difícil és sintetitzar en uns minuts tot el que ha significat la teva trajectòria com a alcaldessa d'Esplugues. Des d'aquell 12 de juny de 2006 fins a aquest moment has estat de forma infatigable treballant per millorar la vida dels espluguins i espluguines. Crec amb sinceritat, i segur que no m'equivoco, que no has deixat de tenir ni un minut la ciutat d'Esplugues al teu cap. La teva dedicació ha estat admirable. Com a bona enginyera que ets, has deixat aquesta empremta en la teva forma d'afrontar la gestió de la ciutat, la resolució de problemes i la proximitat amb la ciutadania. Una de les teves característiques és que ets polifacètica. I en el teu cas, tant t'hem vist absolutament immersa en un personatge participant del playback del Centre Aragonès d'Esplugues,
com explicant partides, inversions, capítols i detalls del pressupost municipal, que ja sabeu que no és gens senzill. Pilar, quina capacitat d'adaptació i d'afrontar qualsevol repte per diferent que fos. Ets també una persona molt observadora, fet que t'ha permès realitzar una diagnosi encertada de cada situació i, per tant, escollir la millor solució a cada problema. O conèixer, què, Pilar, el 70% dels 48.735 habitants d'Esplugues? I no només això, sinó saber quina relació familiar hi ha entre uns i altres. Potser exagero, però no us penseu que és tant. Destaca també la teva actitud analítica. I és que, Pilar, està clar que per prendre decisions cal disposar d'informació. I per tenir informació, i tu has insistit molt, hem de tenir dades. Crec que en aquest sentit has provocat una revolució en aquest Ajuntament, no només per la incorporació de la digitalització, ui, amb imprimir un paper de més a l'era de les tecnologies, sinó per la teva insistència en dotar-nos d'un sistema d'informació únic amb bases de dades dipositàries del coneixement de l'organització a la vegada que siguin accessibles per tothom. I ens has demostrat també, Pilar, que ets una persona innovadora, creativa. És per això que, per exemple, has impulsat Esplugues projectes com el Centre d'Informació i Recursos per a Dones, que l'any 2008 era tota una innovació i que ha significat un servei magníficament valorant per totes les usuàries. O més recentment, l'Esplulab, que ha tingut com a resultat, entre d'altres, que milers d'alumnes d'Esplugues hagin accedit a unes tecnologies que d'altra forma no estaven al seu abast. Una de les teves grans virtuts, Pilar, innovació, imaginació, creativitat. Bé, i també, deixa'm que t'ho digui, perquè m'ho has dit moltes vegades, que com a bona sagitària has fet gala dels teus valors. Una persona positiva i optimista, com hem vist poques, empentant i estirant de tots nosaltres per fer realitat els projectes. De caràcter aventurer i emprenedor, amb la ment oberta per innovar i per fer les coses cada cop millor. Aquella amanida frase de «és que sempre ho hem fet així», ja sabem que a tu et produeix al·lèrgia. Ets una font de provocació per la millora constant, sempre disposada a conèixer noves persones o viure experiències diferents. No ets ni molt menys de les resistents al canvi, ben al contrari, és un dels teus leitmotiv. Has tingut també una visió estratègica i de futur per Esplugues. Has gestionat les necessitats i problemes del present i de cada moment, però sense perdre de vista mai la ciutat que t'imaginaves pel futur, fent que cada decisió i cada projecte respongués a un model molt concret, sense improvisar, planificant el futur i treballant per arribar-hi. Seria infructuós intentar repassar tots els projectes, serveis i accions impulsades durant el teu temps al front de l'alcaldia. I segurament una mica cansat pels assistents. Però sàpigues que he fet repàs i són moltíssims, moltíssims. És a dir, són 18 anys al front de l'alcaldia, però l'acció de govern ha estat constant i permanent, sense treva. Crec que el teu pas per aquesta alcaldia ha significat també un canvi de paradigma en el model de ciutat, perquè conservant serveis i espais públics d'alta qualitat has col·locat a més Esplugues com a referent metropolità. Som una ciutat estratègica pel futur de la metròpoli i has sabut aprofitar les nostres oportunitats per esdevenir un pol d'atracció d'inversions i noves oportunitats que generen riquesa i benestar. El teu lideratge ha estat clar i reconegut per la ciutadania que més t'aprecia i t'estima. Ens has guiat en els moments difícils i ens has fet inconformistes de mena per lluitar i assolir els reptes que hem tingut al davant, per difícils que fossin. I així, aquest és el magnífic llegat que deixes a la ciutadania d'Esplugues. Personalment, he de dir que tu m'has donat l'oportunitat de créixer. De la teva mà he pogut dissenyar, opinar i participar de les polítiques que com a equip hem decidit tirar endavant. I t'agraeixo molt que no només m'hagis escoltat, sinó que hagis valorat la meva opinió. Amb tu, Pilar, he après molt. I cada dia ha estat una nova experiència al teu costat. Gràcies, alcaldessa, gràcies, Pilar, per la teva confiança. Pots estar orgullosa de la feina feta i del testimoni que deixes. T'estem enormement agraïts per tot el que has fet per Esplugues. Molta sort i molts encerts en la nova responsabilitat que ja has iniciat. Et desitgem el millor del nom. I en el nom del teu grup municipal i de la teva agrupació, et volem dir moltes gràcies, Pilar, t'estimem.
Necessito 30 segons. Regidores i regidors, autoritats, en aquest cas, molt contents i molt feliços que ens puguin acompanyar honorable consellera, presidenta de la Diputació, alcaldes i alcaldesses, senador, diputats també al Parlament, diversos, amb altres autoritats amb responsabilitat, als càrrecs de la Generalitat recentment nomenats, alguns que van ser alcaldes, bé, podria continuar, doncs, tota la gent estimada que avui ens acompanyen, no només m'acompanyen a mi, també acompanyen el que en breu serà el futur alcalde d'aquesta ciutat, que ens voleu acompanyar en un dia que és molt important per tots i per totes nosaltres. Com deia, doncs, les meves primeres paraules només poden ser d'agraïment. Primer de tot, vull agrair a totes les persones que avui són aquí la seva assistència. Sé com de complicat amb les agendes que teniu és poder acompanyar-nos, però com dic, per nosaltres és un dia molt important i no ens podria fer més feliç aquest acompanyament. Avui és un ple important, és un ple molt emotiu, és un dia molt especial. El 12 de juny de 2006, fa més de 18 anys, vaig accedir a l'alcaldia d'Esplugues. Per mi, el més gran honor que he tingut i que tindré mai. Poder servir a la meva ciutat gràcies a la confiança dels veïns i veïnes i també a la confiança del meu partit, el Partit dels Socialistes de Catalunya. Com sabeu, he tingut també l'honor d'haver estat nomenada delegada del Govern de la Generalitat a Barcelona, motiu pel qual presento aquí avui la meva renúncia. Aprofito per agrair molt al molt honorable president la confiança dipositada per desenvolupar aquesta responsabilitat i em comprometo a dedicar-m'hi amb la mateixa energia, força, entusiasme que he dedicat a la meva ciutat tots aquests anys. 18 anys són molts i aquests dies inevitablement he aprofitat per reflexionar i posar la mirada enrere, per pensar en els objectius que ens vam fixar quan encetava aquest camí que ara culmino. Permeteu-me que molt breument us llegeixi un fragment del meu discurs d'investidura l'any 2006, perquè crec que el podríem repetir ara. I deia, vull ser l'alcaldessa de tots i de totes, dels que comparteixin els meus projectes i les meves idees, les idees socialistes, però també dels que no ho facin. En ple segle XXI no és possible construir una Esplugues moderna, cohesionada, sostenible i amb un gran futur per endavant si no comptem amb el concurs de tothom. Seré una alcaldessa a peu del carrer, al costat dels ciutadans i les ciutadanes, interessant-me en tot moment pels seus neguits i els seus problemes. Treballarem amb penta per als grans projectes d'aquesta ciutat, però també tindré cura de les coses petites, les del dia a dia, les que en definitiva ens fan feliços. Esplugues és una ciutat amb moltes potencialitats. La gran transformació que ha tingut lloc durant els darrers 25 anys ha donat com a resultat la ciutat de la qual ja gaudim i de la qual ens sentim orgullosos i orgulloses. I amb els grans projectes que tenim en marxa i posarem en marxa, el salt qualitatiu serà encara més impressionant. Treballarem per la cohesió social, per l'equilibri del territori i per l'interès general de la ciutadania. Una ciutat sostenible, una societat i una ciutat cohesionada, una ciutat de les persones i per les persones. Això dèiem fa una mica més de 18 anys. I amb la perspectiva que dona el temps, penso que tots aquells objectius que vaig plantejar fa 18 anys els hem pogut assolir amb escreix. No jo sola, és impossible, una persona no pot fer tot això. És impossible si no tens un magnífic equip al teu costat i jo l'he tingut des del primer dia fins al darrer. Un magnífic equip d'homes i de dones que m'han acompanyat per fer-ho. I no només en el meu govern, sinó persones que des d'altres formacions polítiques també ens han ajudat a millorar i a ser millors. Per tant, molt feliç d'això i, a més, avalats pel suport de la ciutadania d'Esplugues. Hem treballat tots aquests anys per implementar un canvi de paradigma, transitar d'una ciutat metropolitana mitjana, que és el que som, a esdevenir una nova centralitat metropolitana. Som una ciutat amb una forta identitat, amb un orgull, amb un gran orgull de pertinença, que ha dedicat molts esforços a la justícia social, l'equilibri territorial, la sostenibilitat, la inclusivitat i la igualtat. Esplugues és avui una ciutat dinàmica, cohesionada, sostenible i segura, que compta amb més i millors serveis públics. Hem construït entre tots i totes una ciutat atractiva per viure, estudiar, treballar, invertir i, molt important, sense deixar ningú enrere, amb especial atenció als col·lectius més vulnerables. I totes aquestes fites les hem aconseguit amb una de les pressions fiscals més baixes dels municipis de la província de Barcelona, ho deixaré de dir perquè crec que ho he dit moltes vegades des del primer dia,
però també és important aplicant criteris d'eficiència i adaptant-nos al principi de realitat, d'oportunitat i de prudència. I tan importants han estat els grans projectes de ciutat com els problemes o les necessitats quotidianes de la gent. La neteja, la cura de l'espai públic, la bona convivència i la seguretat han estat grans prioritats. En aquest període hem viscut moltes etapes i moltes crisis que ens han posat a prova i on hem demostrat la resiliència i la cohesió social de la nostra comunitat. Si me permeten, amb una mica de sorna, les hem viscudes totes. Des del 2006, absolutament totes. L'any 2008 va començar una gran crisi econòmic-financera global iniciada per la fallida de Lehman Brothers i van entrar en una profunda recessió. Per primer cop coincidia una recessió global simultània en totes les economies avançades i també en els països emergents. Espanya i Europa bufaven els vents de l'austeritat per l'austeritat, molt bé que ens en recordem, de l'austeritat per l'austeritat, que van contribuir a agreujar la crisi i van suposar l'arribada als ajuntaments de la tassa de reposició zero i de dures mesures de control de la despesa pública sense discriminar qui ho havia fet bé i qui no. Ajuntaments com el nostre, absolutament sanejats, amb superàvit, amb capacitat d'inversió i endeutament, van veure com la llei ens limitava la capacitat d'acció. La traducció d'aquesta crisi a Esplugues va ser més atur i risc de desigualtats socials. La resposta del govern municipal va ser més serveis socials, més serveis d'ocupació i més beques. En definitiva, un escut social. Vam aprovar per unanimitat el primer pacte per reactivar l'economia i crear ocupació de qualitat. I ho torno a destacar, per unanimitat, en aquell moment. També eren moments on la contestació social i la indignació ciutadana van canalitzar-se en el sorgiment del moviment 15M, el maig de 2011, quan el bipartidisme desembocà en una fragmentació del vot i en aquest consistori van veure representades fins a 8 formacions polítiques diferents. En aquest context, gens fàcil, vam aprovar també per unanimitat el segon pacte per reactivar l'economia i crear ocupació de qualitat. I teníem forces polítiques molt diverses i ho vam tornar a fer. No és mèrit de l'alcaldessa ni tan sols de l'equip de govern, és mèrit de tots els regidors i regidores dels diferents colors que van entendre que havien de sumar esforços per poder aprovar aquest pla per unanimitat. I quan la crisi econòmica ja tocava a la seva fi, per fi ja tocava a la seva fi, a Catalunya vam viure una gran crisi política i de convivència que va combinar amb els fets de l'1 d'octubre de 2017, ahir va fer 7 anys, i les setmanes posteriors. Van ser moments molt difícils, també Esplugues, i per això vam dedicar esforços una vegada més per garantir la cohesió social per sobre dels pensaments i ideologies de cadascú. El dia de Reis de 2020, Esplugues va ser colpejada per la violència masclista i vicària més extrema. El masclisme criminal va acabar amb la vida de la Mònica i la Ciara. Mai no les oblidarem. I sempre serem amb la Nati, el Pepe i tota la família. Esplugues, sens dubte, és una ciutat d'igualtat. Treballarem per això. Després va venir el temporal Glòria i al març de 2020 va arribar la pandèmia del Covid, una crisi sanitària mundial que va derivar en una crisi econòmica i social, tots i totes ho sabem molt bé, no fa tant dels confinaments i de les dures restriccions a la mobilitat. De nou, l'Ajuntament d'Esplugues va ser dels primers a reaccionar, lluny vam aprovar per unanimitat el pla de reconstrucció econòmic i social de la mà també dels agents socials i econòmics del Baix que ens van ajudar i també van signar l'acord. I tots aquests obstacles no ens han apartat del nostre progrés com a ciutat, que és mèrit de tots els espluguins i les espluguines. Aquesta ciutat té un projecte col·lectiu que ens ha permès transformar Esplugues en un motor de l'economia del coneixement a Catalunya, pensar, planificar i executar. Avui comptem amb 4 grans àmbits d'innovació a la ciutat: el de la salut biomèdic, el de l'alimentació i esport, el de tecnologia urbana i el d'intel·ligència artificial i tractament de dades. Amb el seu desenvolupament, en els propers anys podrem multiplicar per 4 el nostre PIB generant riquesa per després poder redistribuir-la. El camí per seguir millorant Esplugues encara és molt llarg. Les persones passem, però el projecte continua. Gràcies a la voluntat i la confiança dels veïns i les veïnes.
Un projecte de ciutat només serà exitós si no és exclusiu, si és inclusiu i compartit. La crítica constructiva, la participació en positiu d'altres grups polítics, la suma des de posicions de partida diferents sempre enriqueixen l'obra de govern i fa progressar més ràpid la nostra comunitat. I arriba el moment que vaig acabant, per demanar disculpes. Mai en la meva voluntat he pretès o vaig pretendre ferir, menystenir o prendre decisions errònies. Però els humans no tenim el do o l'atribut de la perfecció i sense voler-ho en 18 anys, per força, he hagut d'errar i he errat. És el moment de demanar perdó a totes aquelles persones, a tots aquells col·lectius afectats per aquests errors o per aquestes equivocacions. I ara arriba el moment que m'agrada molt més, de donar les gràcies. Primer de tot, gràcies a la persona que en uns instants esdevindrà el nou alcalde d'aquesta ciutat, perquè m'ha acompanyat durant 17 d'aquests 18 anys, des del primer dia, des de les eleccions del 2007, portava només 11 anys d'alcaldessa, per haver compartit tants èxits, també moments de frustració, grans records, episodis per oblidar, és que ho hem compartit tot, com poden vostès imaginar. I amb ell destacaré també doncs, l'altra companya, ja no companya, amiga que tinc a l'altre cantó, perquè són les dues persones que des del 2007 m'han acompanyat sense interrupció concebuda en aquest viatge, en aquest camí que ara culmino, i que ens ha fet i m'ha fet molt feliç dintre de totes les desgràcies. A la resta del meu grup actual, no els numeraré a tots perquè hem de ser àgils, però saben que els porto en el cor i que hem tingut l'oportunitat de compartir moltes coses avui mateix, no? En un dinar compartit de molts records i de moltes coses. En destaco, evidentment, a l'Edu i a la Montse, però tots i fins i tot els que em van acompanyar en els 5 grups municipals o 5 i mig, perquè el 2006, quan per primera vegada accedia a l'alcaldia d'Esplugues, en aquell moment el grup que va conformar un altre alcalde i que en aquell moment també havia de liderar i havia de dirigir, comptava amb persones com a regidores com la Carme Chacón o com el Lorenzo Palacín. He tingut l'honor de ser l'alcaldessa amb un grup amb dues figures com la Carme i com el Lorenzo. Vull donar gràcies a tot el personal de l'Ajuntament. Si Esplugues és la millor ciutat del món, aquest és el millor ajuntament del món. Permeteu-me, alcaldes i alcaldesses. És el millor. Tenim grandíssims professionals i encara millors persones. No voldria anomenar, però algunes persones les he d'anomenar. A banda dels habilitats nacionals, que sé que som l'enveja de tota Catalunya, se'ns ha jubilat el nostre interventor, el Febrer, el Javier, que vull tenir també paraules, el Pedro, el Jordi, que ha agafat ara el testimoni. Tenim grandíssims professionals i grandíssimes persones. No els fem molt la propaganda, perquè no volem quedar-nos sense ells, però des de la secretaria d'alcaldia, doncs la Roser Manassang, l'Alfred Canyissà, que ens ha pogut acompanyar, persones també que fa molts anys que són col·laboradores, em deixaré algú i perdoneu-me perquè no puc en recordar-me de tot, com és la Carme Carmona, com és l'Anna Úbeda, com és el Lluís Just, com és la Carme Manzanalla Jovida, l'Elisabet Valenzuela, el meu Jaume, el Jaume Muñoz, tot l'equipàs de policia local. Dos persones que no són de l'Ajuntament però que les vull nomenar, perquè una me la vaig deixar l'altre dia al ple de la Diputació, que ja és amiga, que és l'Ara del Frago, que avui ens acompanya, i també una persona com és l'Andreu Francisco, que saben vostès que va ser 16 anys alcalde d'una altra formació política, però és una persona que, a banda de la seva professionalitat, humanament és de Déu, i a més hem sintonitzat per intentar digitalitzar el món local, i això jo ja li deixo amb ell. I acabo amb l'equip d'alcaldia, amb el Toni, l'Àngels, el Fran, la Carol, el Cristian, que bé, ha estat un viatge emocionant, vibrant, entusiasta, que aquest darrer any m'han fet sentir com si portés 6 mesos a l'alcaldia, fresca, resilient, entusiasta, com deia abans, com si només portés doncs, molt poquet. No? I acabo donant les gràcies a la meva meravellosa família.
la meva meravellosa família, que cada dia m'han donat talent per superar el dia anterior, a les meves germanes, amb qui hem compartit tot també, amb els meus nebots de l'ànima, que sempre fem pinya i sempre ens ajudem, amb el meu sogre, perquè tinc la sort de tenir el millor sogre del món. Amb el meu sogre, estic molt contenta que m'hagi pogut acompanyar avui. Amb el meu pare. Perquè amb la meva mare, el meu pare, m'ha ensenyat a ser qui sóc, no per mi, m'ha ensenyat a ser forta, m'ha ensenyat a ser valenta, m'ha ensenyat a ser alegre, a preparar-me i a voler sempre més, més i més, i no més per mi, sinó per tota la gent que comparteix el camí amb tots nosaltres, perquè s'han sacrificat, perquè venen de les classes treballadores i populars, perquè el meu pare va ser un miner, perquè va haver d'emigrar a Alemanya amb la meva mare, perquè van patir moltíssim i perquè van aconseguir que les seves tres filles poguessin estudiar. De manera que permeteu-me en aquest moment un record molt fort pel meu pare, per la meva mare i per la meva sogra i per la meva Irene. Tres persones que ens van acompanyar el 12 de juny del 2006 i avui no hi són. I em quedo al final pels de casa. Gràcies al Ramon. Perquè el Ramon, amb la seva discreció, tant és així que sempre deien que si estava separada, amb la seva total discreció, sempre m'ha acompanyat. Arribés a l'hora que arribés, anés on anés, el canvi de plans a l'últim segon i a l'última hora, sempre, sempre amb aquell somriure que em deia «Vols que et porti a algun lloc?» Sempre content, mai un retret. I amb els meus dos petitonets, que ja no són petitonets, aquell 12 de juny del 2006, l'Adriana tenia 3 anys, feia P3, l'Alejandro tenia 6, feia P5, i en aquest moment doncs han acabat els seus graus, un altre al màster, com podeu imaginar, s'han fet un home i una dona amb una mare que a banda d'atendre'ls, que els he atès, també havia d'atendre totes les necessitats que tenia aquesta ciutat amb un equipàs que m'anava acompanyant. Per tant, Ramon, Adriana, Alejandro, mil gràcies. Bé, ja no ploro més. Estic convençuda que tots desitgem seguir fent d'Esplugues una ciutat renovada, plural, oberta, justa i solidària. Per tant, convido el futur alcalde, i així ho farà, estic convençuda, a treballar amb il·lusió i amb energia per seguir transformant el nostre present perquè el futur sigui encara molt millor, que ho serà. No tinc cap mena de dubte, i ho saps. I només des de la proximitat podrem teixir un futur millor i generar prosperitat compartida. Proximitat vol dir ser a peu de carrer, vol dir acompanyar, escoltar, dialogar i consensuar, també construir des de la diferència. Volíem fer d'Esplugues una ciutat ideal per viure, per estudiar, per invertir, per treballar, per construir projectes de vida. La volíem transformar per convertir-la en modernitat, innovació, en progrés i sostenibilitat, en una ciutat neta, endreçada, segura i tranquil·la per a les nostres famílies. Avui puc dir orgullosa que ho hem aconseguit i que Esplugues avança imparable sent ja una ciutat de referència a escala europea. Els somnis, quan conflueixen, es multipliquen. I durant aquests 18 anys com a alcaldessa de la millor ciutat del món, no ho dic jo, fins i tot ho diuen des de l'oposició, perquè és veritat, des de la millor ciutat del món, he sentit cada segon de cada dia que aquest somni era compartit i que aquest camí que avui acaba l'he fet acompanyada de tots i de totes vosaltres, dels millors i de les millors. El meu agraïment és immens, és infinit. Ser la vostra alcaldessa ha estat l'honor més gran de la meva vida. Sempre estaré agraïda, sempre, sempre podreu comptar amb mi. Moltíssimes gràcies.
Sí, hola, bona tarda a tothom. Començarem en breu, en un minut, el següent ple extraordinari d'avui. Sisplau, que comencem el següent ple extraordinari d'avui i l'últim. Doncs bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes, regidors, regidores, autoritats, veïns i veïnes que avui ens acompanyen, els que estan aquí a la sala de plens com a baix al hall de l'Ajuntament o per streaming veient aquest ple extraordinari amb l'únic punt de l'ordre del dia que és l'elecció de l'alcalde. És una gran responsabilitat continuar aquest ple avui i això no estava en el guió, però em permeteu una petita llicència ja que tinc l'honor de presidir aquest ple, que no sempre és així, per transmetre unes paraules que segurament estaran d'acord tots els membres del consistori o, si més no, el meu grup, el grup municipal socialista. Pilar, estem orgullosos i orgulloses de la teva figura, la primera alcaldessa de la nostra ciutat, la tercera des que estem en democràcia, agraïdes per la teva feina i molt responsables del legat que ens deixes. Ens veurem de ben segur pels carrers i places de la nostra ciutat que tant estimem. Gràcies, moltes gràcies per tot. Així que continuem doncs, amb el ple extraordinari, amb l'únic punt de l'ordre del dia, que és l'elecció d'alcalde. I passo la paraula al secretari que donarà pas a la mesa d'edat. Gràcies. Bona nit a totes i tots. Permeteu que demani la presència a aquesta estrada del senyor Manuel Pozo i el senyor Joan Marín, que són els regidors de major edat i de menor edat respectivament, i que constituiran la mesa d'edat. Gràcies. Seguidament, i amb permís de les autoritats que m'acompanyen, doncs iniciarem formalment el procés d'elecció d'alcalde. Poden presentar candidatura tots els grups municipals i, si em permeten, aniré citant amb un perquè manifestin si presenten candidat i la persona que es presenta com a candidat, que recordo que en principi és la persona que ostenta el primer lloc en cadascuna de les candidatures formulades en el seu dia, a no ser que aquesta persona expressi la seva renúncia. Començaré per on de major que va obtenir major resultat i fins a l'últim. En primer lloc, grup municipal socialista. El grup municipal socialista proposa Eduard Sanz. Gràcies. Senyor, perdó, grup municipal republicà. El grup municipal republicà representa la meva persona, Roger Martínez Díaz. D'acord. Grup municipal popular. El grup municipal popular no presenta candidatura. Grup municipal Esplugues en Comú Podem, Confluència. Esplugues en Comú Podem no presenta candidatura. Grup municipal Junts per Esplugues, Compromís Municipal.
Junts per Esplugues presenta la meva persona, Ivan Salvador Martínez. Grup municipal Vox. Grup municipal Vox presenta candidatura, tal com va fer amb el ple de Constitució, i presenta com a candidat a Daniel Lafuente Arbós. Doncs seguidament procedirem a donar un petit moment perquè puguin emplenar els seus vots i amb el seu permís aniré cridant de bunt en bunt perquè el depositin a l'urna que disposem d'una forma central i visible perquè pugui ser depositat. Votaran en últim lloc els membres de la mesa d'edat. En sobre, preferiblement en sobre. Espero que hagi estat temps suficient i els aniria cridant un en un per ordre, tal com es va fer, si recorden, el dia de Constitució del plenari, començant en aquest cas per el senyor Eduard Sanz. La senyora Montse Zamora. Senyor Oliver Peña. Senyora Montse Pérez. Senyora Claudia Cebrón. Senyor Carlos Iván Durán. Senyora Maribel Aguilera. Senyor Roger Martínez. Senyora Marta Alarcón. Senyor Juan Carlos Sillero. Senyor Agustín Parra. Gràcies. Senyor Òscar Peregrín Gil. Senyora Maria Sílvia Garrido. Senyor Jordi Pérez. Senyora Dolores Castro. Senyor Iván Salvador. Senyor Daniel Lafuente. Senyora Sara Forgas. Senyor Manuel Pozo. I senyor Joan Marín. Seguidament, la mesa d'edat procedirà a l'obertura de la urna i al recompte dels vots. Eduard Sanz. Eduard Sanz. Eduard Sanz.
Eduard Sanz. Eduard Sanz. Daniel Lafuente. Iván Salvador. Eduard Sanz. Eduard Sanz. Roger Martínez. Eduard Sanz. Roger Martínez. Eduard Sanz. Eduard Sanz. Roger Martínez. Eduard Sanz. En blanc. En blanc. En blanc. Eduard Sanz. El resultat de la votació ha estat el senyor Eduard Sanz, 12 vots, el senyor Roger Martínez, 3 vots, el senyor Ivan Salvador, 1 vot, el senyor Daniel Lafuente, 1 vot i vots en blanc, 3. Per tant, ha obtingut majoria, àmplia majoria, el senyor Eduard Sanz. Procedir al jurament. Senyor Eduard Sanz, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment amb les obligacions del càrrec d'alcalde d'aquest Ajuntament la lealtat al rei i guardar fe i guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo. Senyora Pilar Díaz, alcaldessa, quiero que tenga el honor.
Bé, bona nit. Doncs, abans de prendre la paraula, per finalitzar l'acte, els ofereixo en aquests moments la possibilitat d'intervenir tant a la regidora no escrita com als diferents grups municipals. Per tant, en primer lloc, si vol fer ús, té la paraula la senyora Sara Forgas. Gràcies. Buenas noches, señor alcalde, regidoras, regidores, autoridades y a todas las personas que nos acompañan en este salón de plenos y a las que están en el vestíbulo. Sin ninguna duda, he brindado mi apoyo a Eduard con la convicción absoluta de que será un alcalde extraordinario. El hecho de que nos una una amistad de 25 años no resta valor a mi opinión. Al contrario, me permite afirmar con certeza su honestidad, su rectitud, su paciencia, su tono amable, su lealtad a sus principios y su espíritu conciliador. El último año ha sido para mí una verdadera lección de vida, llena de aprendizajes. De entre todos, quiero destacar dos enseñanzas que espero que me acompañen siempre. La primera es que no hay mejor almohada que una conciencia tranquila. Aún y así, hasta cuando creemos que hemos hecho las cosas bien, seguramente siempre podríamos haberlas hecho mejor. La segunda es que tanto a nivel individual como colectivo, solo avanzaremos si lo hacemos desde la bondad, la generosidad y la empatía, como un acto de auténtica rebeldía, porque el odio no construye, solo nos estupidiza. La bondad no es un simple gesto ni un acto trivial, es en realidad la ley fundamental que rige el universo. Como decía Charles Dickens, nadie que haya aliviado la carga de otro ha fracasado en este mundo, y yo creo que esa es una verdad indiscutible. También creo que ese es el principal motivo por el que debería nacernos la vocación política. Hoy, más allá de nuestras afinidades o diferencias ideológicas, estoy segura de que todas y todos los que conocemos a Edu coincidiríamos en algo esencial. Es, por encima de todo, una buena persona. Y con esa carta de presentación, el camino ya está medio recorrido. La otra mitad, sin duda, requerirá de improvisación. Será un trayecto lleno de desafíos y oportunidades. Heredas un buen legado. Eso es indiscutible. Confío y deseo que, como buen socialista y como lo has demostrado hasta ahora, sigas cultivando la solidaridad, el bienestar común, la igualdad, la justicia y, por qué no, un poco de utopía para no olvidar que debemos aspirar a una sociedad mejor. En palabras de Gabriela Mistral, donde haya un árbol que plantar, plántalo tú. Donde haya un error que enmendar, enmiéndalo tú. Y donde haya un esfuerzo que todos esquiven, hazlo tú. Ojalá sueñes en grande. Recojas muchos premios en nombre de la ciudad y seamos reconocidos más allá de las fronteras de Esplugas. Pero lo que realmente te deseo, por encima de todo eso, es que siempre haya muchas personas que te quieran, te aprecien y te respeten, porque ese es el único patrimonio que verdaderamente importa y será la prueba irrefutable de que eres un buen líder. Mucha suerte, mucho ánimo para los momentos más duros, mucha fuerza para las circunstancias más difíciles, mucho coraje para las decisiones complicadas y mucha alegría, porque servir a la ciudadanía de Esplugas es un verdadero honor. Moltes gràcies. A continuació, té la paraula el senyor Daniel Lafuente, del grup municipal de Vox. Muchas gracias, señor alcalde. Bueno, lo he dicho bien. Bueno, veo que continúa siendo un día muy importante para la ciudad. Continúa la gente, las autoridades, la gente bien vestida aquí, y continúan todavía muy contentos y muy felices porque hoy Esplugas tiene un nuevo alcalde. Y hoy hemos elegido la máxima autoridad del municipio, el que preside la corporación, el que dirige la administración local y el representante del ayuntamiento. Y su elección ha sido el de las urnas que han querido este municipio y hoy los regidores del municipio lo han refrendado. Así que, señor Sanz, le quiero dar mi más enhorabuena por esta nueva posición y desearle mucha suerte. Esplugas abre hoy una nueva etapa tras 18 años. Y mi deseo es que en esta nueva etapa se vuelva a retornar el diálogo tan necesario con los vecinos. Una nueva etapa que tiene que marcar un futuro mejor para nuestra ciudad y para estos desafíos no le quepa sin ninguna duda, señor Sanz, que usted nos va a tener a su lado. En transparencia, usted sabe que nosotros hemos estado luchando para mejorar la transparencia del ayuntamiento, le hemos presentado ruegos, mociones, preguntas,
Le vamos a ayudar en todo lo que haga falta, en los mercados municipales, en las nuevas zonas de aparcamiento. Usted sabe que hemos presentado también recursos a su normativa en aras de mejorar la ciudad. Y esta va a ser nuestra intención siempre. En la gestión de la vivienda de protección oficial, en la seguridad de nuestras calles, en la lucha contra la ocupación, en todo lo que sea necesario para que Esplugas siga siendo la mejor ciudad del mundo. Pero tampoco le quede ninguna duda que nosotros vamos a ser firmes en nuestras convicciones. Y cuando usted deje las políticas municipales y nos imponga en poner políticas de su agenda, de su globalismo, de su política woke y progre, no nos va a tener nunca a su lado, sino al frente de sus políticas. Así que mis felicidades, señor Sanz, mucha suerte y adelante. ¡Visca Esplugas! Gràcies. Doncs a continuació és el torn del senyor Ivan Salvador, de Junts per Esplugues. Alcalde. I m'han canviat. Alcalde, gràcies. Enhorabona. Fa 30 anys que ens seguim la pista l'Eduard i jo. Quan era el president del Club de Rol, l'Eduard era el regidor de joventut. I ens vam fotre molta canya. Quan organitzava festes solidàries culturals amb l'Antonio i algunes persones d'aquesta sala, el regidor de Cultura era l'Eduard. Quan he estat president de la Unió de Botiguers, l'Eduard el tenia urbanisme. Tingueu que urbanisme i comerç també. Arribo a portaveu i sabeu quin portaveu em trobo? L'Eduard. Vull dir una cosa a l'Eduard. Després de mi és el millor alcalde que pot tenir Esplugues. Ara bé, el conec bé, és una persona amb valors, és una persona treballadora, i amb aquesta trajectòria de picar pedra que ha demostrat, li vull desitjar des d'aquí molts èxits i encerts, perquè tenim un bon alcalde. També és el moment de reconèixer que aquest Ajuntament ha reiniciat una etapa, venint d'una etapa dura, de molta controvèrsia, i sí, alcalde, li encomano el deure de recondir moltes coses i que tots ens donem l'oportunitat de parlar moltes coses. Moltes gràcies, molta sort i molts encerts. Moltes gràcies. Ara és el torn del senyor Jordi Pérez, d'Esplugues en Comú Podem. Bé, jo perquè no sigui precedent, m'he oblidat del que havia escrit i no seré curt. Simplement, donar-te molta sort, molta força. Queden 2 anys encara per les properes eleccions. Jo crec que encara podem treballar molt per millorar, no?, les condicions de vida de la gent d'Esplugues i la situació de la ciutat. Però dir sobre l'Eduard, ell va dir, no sé si al ple del 2023, crec que sí, que es considerava un servidor públic. Jo crec que, i el servei a la ciutadania, jo crec que això ho portes dintre, i això, juntament amb el coneixement que és des de l'Ajuntament, en la manera dialogant que ets, jo crec que faràs molt bona tasca. Per tant, des del nostre grup, molt suport i molts ànims. A continuació, el senyor Agustín Parra, pel grup municipal popular, té la paraula. Moltes gràcies. Si em permets, i com que ja ens coneixem des del juià any de 1999, que ja van coincidir en aquest consistori, i en primer lloc permetre'm que et felicitem des del Partit Popular. Volem expressar-te les nostres més sinceres felicitacions i desitjar-te molts desitjos de bon èxit en aquesta nova etapa. Si em permets, com reptes del teu mandat, considerem que és crucial millorar la transparència i la participació ciutadana. Els veïns d'Esplugues mereixen estar informats el màxim possible i tindre l'oportunitat de participar activament en les decisions que afecten el seu dia a dia. Esperem veure un enfoc que prioritzi el benestar de tots els ciutadans, especialment aquells més vulnerables. És fonamental que es continuï millorant l'accés a l'habitatge pels joves i col·lectius més desfavorits, en la promoció d'iniciatives que impulsin el desenvolupament econòmic i social d'Esplugues,
Igualment important que totes aquestes polítiques s'implementin de manera justa i equitativa, que segur que ho mirareu, assegurant que ningú quedi darrere. Per finalitzar, desitjo reiterar el nostre compromís des del Partit Popular d'Esplugues per continuar treballant amb el benestar dels veïns i veïnes, de la teva mà i de qualsevol partit que estigui disposat a mirar pels interessos d'Esplugues davant dels interessos dels partits. Nosaltres continuarem sent una oposició constructiva, propositiva, sempre disposats a col·laborar i a portar les nostres idees per millorar la nostra ciutat. Eduard, el proper ple ja et diré, senyor alcalde, et desitgem molts èxits en aquest nou càrrec i esperem que junts podem construir unes Esplugues molt millor per tots, que és el que desitgem. Moltes gràcies. Moltes gràcies. És el moment del senyor Roger Martínez pel grup municipal republicà. Senyor Sanz, alcalde Sanz, ara sí, enhorabona. Ara ja li podem donar l'enhorabona en nom del grup municipal republicà i del meu propi. Vostè, com s'ha dit aquí, té una dilatada experiència en la gestió d'aquest Ajuntament. En els últims temps jo he tingut l'honor de ser portaveu d'aquest grup municipal i voldria agrair-li públicament, el que ja, com ja vam fer amb la darrera Junta de Portaveus que vostè va presidir, la seva tasca en aquesta Junta de Portaveus, on la nostra comunicació sempre ha sigut fluida, directa, respectuosa, gairebé podríem dir amistosa, informal quan ha calgut i més formal quan també ha calgut, i donant per descomptades les desavinences que puguem tenir, que són naturals, i la col·laboració que ha estat en tot moment molt bona. Deia que vostè té una experiència molt dilatada. Nosaltres, evidentment, som conscients de quin partit, de quin projecte polític vostè prové i de quin govern, i vostès són conscients de quin és el nostre i de quin partit provenim. I també som conscients i recordem aquelles accions de govern del seu govern que nosaltres hem trobat equivocades. Però més enllà d'això, i en aquest esperit de col·laboració que també han expressat altres portaveus, en aquest moment nosaltres li demanem que tregui profit d'aquest bagatge que deia per reconstruir i per recosir aquells elements, aquells aspectes en què la nostra ciutat està dividida i no hauria d'estar. Li demanem diàleg amb les persones i amb les entitats. I nosaltres li oferim diàleg institucional. Li demanem que faci una cosa que és molt difícil, de vegades, que pensi sempre primer en els que menys tenen, en els que més pateixen. I potser encara una cosa que potser que sigui una miqueta més difícil encara, perquè és molt, potser és fàcil anar de la mà d'aquells que opinen com tu, però nosaltres li demanem això, que és més difícil, i és que allargui la mà en aquells que discrepen. I si vostè fa això, segurament aconseguirem aquest objectiu que tots hem estat dient al llarg del dia d'avui i que tots compartim, que és la nostra ciutat i el benestar i la felicitat de la ciutadania de la nostra ciutat. Per tant, enhorabona i endavant. Moltes gràcies. Finalment, pel grup municipal socialista, a manca de portaveu formalment designat, doncs dono la paraula perquè també pugui intervenir com a grup a la senyora Montse Zamora. Gràcies, alcalde, i gràcies a acompanyar-nos a tothom en un dia tan especial per a nosaltres. En primer lloc, i en nom del grup municipal socialista, vull agrair la trajectòria de la nostra alcaldessa, la Pilar Díaz, que avui ha fet un pas al costat, al que ha dedicat més de 18 anys de la seva vida en la nostra ciutat. Pilar, la primera alcaldessa d'aquesta ciutat, sent així una referent de tantes i tantes nenes, joves i dones, no solament d'aquesta ciutat, sinó també d'arreu del territori. Gràcies per la teva determinació, sempre posant els veïns i veïnes al capdavant i fent que aquesta ciutat avanci sense deixar ningú enrere. Gràcies per la teva vocació de servir públic, tot un exemple per molts de nosaltres. Normal que el president Illa hagi optat per emportar-te, per a que facis una gran feina a la Generalitat i que ben segur ho faràs. I ara, amb l'elecció de l'Eduard Sanz, com a quart alcalde de la nostra ciutat, el projecte socialista continua. Un projecte que té futur i que continua agafant aquest relleu de gran legat de les persones que l'han precedit. Un company que ha nascut en Esplugues, al barri de Montesa, crescut en el marc de la cultura tradicional i popular, on l'educació en el lleure la té de ben present des de ben petit,
a l'Esplai Espurnaz amb gran convicció de treballar per la justícia social i pels treballadors i treballadores, com ho va fer des de l'UGT, i després ha pogut conèixer la ciutat des del prisma institucional, sent membre de l'equip de govern primer amb l'alcalde Lorenzo Palacín, fent de regidor de joventut i després amb l'equip de l'alcaldessa Pilar Díaz, passant de cultura a patrimoni fins a l'àrea de territori i ciutat sostenible en els últims 8 anys. Un company que té clar que treballar en equip és com millor es treballa i que el seu talent dialogant i teixint aliances farà que aquesta ciutat continuï creixent. Com diria Kate Millet, lo personal és polític i la política som les persones. I això és que és l'Eduard Sanz, una persona que ho té molt clar, molt humana i que té la seva família com a prioritat des de la corresponsabilitat. I que defensa que aquesta ciutat ha de ser una ciutat on créixer, estudiar, jugar, treballar i formar una família. Un alcalde que liderarà aquest projecte col·lectiu, un projecte de persones, un projecte d'equip, i així ho defensem. L'equip que fa un any va rebre la confiança amb els seus vots de la ciutadania. Per això vull donar les gràcies a la ciutadania per la confiança que ens va donar per governar aquesta ciutat i els vull dir que estem al seu servei, que hem estat al servei amb l'alcaldessa Pilar Díaz i que continuarem estant al seu servei amb perseverança i amb el lideratge de nou alcalde Eduard Sanz perquè per aquesta ciutat i pels seus veïns i veïnes, s'hagin votat o no. Això és el que ens orgulleix com a persones d'esquerres que som, un govern que governem per a tothom. Estem davant d'un moment decisiu pel futur d'Esplugues. La societat es transforma i nosaltres estem davant de la tercera gran transformació de la nostra ciutat, amb uns districtes d'innovació que seran i són ja un referent metropolità al sud d'Europa. I ens hem de transformar amb ella per a tota aquesta transformació, des de l'aliança entre administracions, teixit productiu, empresarial i social, amb l'objectiu que continua sent una ciutat que camina amb el principi de la igualtat i projectar-nos cap al futur. Una ciutat on poder somniar, amb identitat pròpia, una ciutat per viure i viure-la. Així que endavant, company, molta sort i ens fem molts excerts, visca Esplugues. Bé, moltes gràcies a tots i totes. Bona tarda, honorable consellera, senador, presidenta de la Diputació de Barcelona, és alcaldessa i delegada del Govern de la Generalitat a Barcelona, presidenta del Consell Comarcal, alcaldes, alcaldesses, diputats i diputades, el Parlament de Catalunya, representants de la Generalitat de Catalunya, regidors, regidores, representants d'entitats, empreses, comerços i teixit social d'Esplugues, amics i amigues, veïns i veïnes, gràcies per acompanyar-nos en un dia tan assenyalat. És un immens orgull poder adreçar-me a tots vosaltres i al conjunt de la ciutadania com a alcalde d'Esplugues de Llobregat. Poc em podia imaginar, en els meus anys d'infantesa i joventut, jugant per aquests carrers, que algun dia ostentaria aquest gran honor. Els meus pares, arribats als anys 60 de petits pobles de les províncies de Sòria i Burgos, van arrelar al carrer Sant Gabriel d'aquesta bonica ciutat, que en aquells anys encara combinava una poca activitat agrària amb una mirada posada ja en un futur industrial. La gran estima que tinc per Esplugues i la seva gent no puc negar que té el seu origen a l'Esplai Espurnes. Primer com a nen i després com a monitor. I és que un dels valors que s'ensenyen i forma part indestriable de l'educació en el lleure és l'arrelament i l'estima pel territori, amb voluntat de transformació i millora. I és allà que, fruit de campanyes de recollides d'ampolles de vidre als Nadals, de gincames realitzades pels nostres carrers, de la gran festa de Carnestoltes o de les tasques de neteja a Sant Pere Màrtir, Esplugues es va convertir en el meu petit tros de terra al món, en la meva llar. Jo vaig ser també un d'aquells joves que, tot just amb 18 anys, vaig participar al primer intercanvi internacional que va protagonitzar l'Esplai amb la ciutat agermanada d'Arensburg allà pel 1989, sent Antoni Pérez, que avui ens acompanya, alcalde de la ciutat, i José Antonio Zamora, que encara recordo també com a regidor de joventut. Fins i tot vaig arribar a fer la prestació social substitutòria de l'antiga mili al mateix Esplai. Una època intensa de vivències i experiències que he volgut recordar, doncs és l'inici de la meva vinculació a Esplugues. En aquella època érem un grup de joves, com tants d'altres, amb ganes de canviar el món. Uns anys després, aquestes inquietuds em van portar a fer un pas endavant i a afiliar-me al PSC, amb la mateixa vocació de transformació que ja tenia a l'Esplai.
i amb uns valors que representaven i representen allò en el que crec. Llibertat, igualtat, fraternitat, justícia social, solidaritat i pau, entre d'altres. Contraposats aquests els privilegis, les desigualtats i l'individualisme insolidari. Des de la primera vegada que em vaig incorporar a unes llistes electorals i vaig sortir a escollir regidor, vaig entendre la finestra d'oportunitat que s'obria per millorar la vida de tots aquells veïns i veïnes que ja coneixia. Era immensa. És un privilegi poder ser representant de la ciutadania i disposar, a més, gràcies a les eines democràtiques de les que ens hem dotat, del poder, l'oportunitat i, molt important, el pressupost per poder actuar. Estem, doncs, al servei de la ciutadania i aquesta serà la meva referència ara com a alcalde. Vocació de servei, esforç, dedicació i compromís per millorar la vida dels meus conciutadans i conciutadanes i, si puc, i està a la meva mà, intentar també que siguin una mica més feliços. Per fer-ho, compto amb un magnífic equip de companys i companyes als que vull agrair el seu suport i carinyo, així com també el compromís que tenen i que compartim. Perquè si bé l'alcaldia i l'Ajuntament són instruments per millorar la vida dels ciutadans i ciutadanes, al final som les persones les que imprimim la nostra fórmula per fer-ho efectiu. No fa gaires mesos el president del govern espanyol, Pedro Sánchez, es preguntava si davant de tantes dificultats, impediments, calúmnies i sacrificis, fins i tot personals i familiars, valia la pena. I és clar que val la pena. Perquè, sobretot, a les institucions necessitem bones persones com ell. Polítics amb la sensibilitat necessària per empatitzar amb els problemes quotidians de cada persona, fer-los seus i cercar solucions. Persones amb la capacitat d'escoltar, escoltar i escoltar, i no cansar-se mai. Persones que posen per davant el col·lectiu de l'individual. Persones solidàries, persones justes. Persones que resolen conflictes i no els creen. Persones que no generen odi ni divisió entre la ciutadania i que és del tot injustificable com a mètode per arribar al poder. Persones per la pau i la convivència. Persones que creguin que homes i dones som iguals. Que en la meva actuació prevalguin sempre aquests valors i, malgrat pugui cometre errors, que en cap cas sigui per haver-los deixat de banda. Aquest és el meu compromís com a alcalde. Esplugues ha de continuar prosperant i creant benestar, fent que ningú quedi enrere. I tenim encara alguns reptes per endavant als que hem de fer-hi front. En aquest sentit, com a alcalde, atendré totes les necessitats que puguem tenir, però hi ha algunes qüestions que seran per mi una prioritat. L'habitatge digne i assequible és segurament la primera o de les primeres. No és possible desenvolupar un projecte de vida, sigui el que sigui, sense emancipació i habitatge. I a Esplugues hem posat les bases per construir més de 1.200 habitatges de protecció oficial que en els propers anys seran una realitat. Però malgrat això continua havent-hi famílies amb pocs recursos, especialment joves i persones grans, que tenen dificultats per accedir-hi. Per això promourem també habitatge dotacional de preu assequible per a aquests col·lectius. Una altra de les prioritats serà col·laborar en tot allò que sigui possible per garantir una educació pública de la màxima qualitat. Malgrat no és una competència pròpia, en allò que ens pertoqui, posarem a disposició més recursos per ajudar a mantenir en les millors condicions les nostres escoles, així com per generar programes de reforç educatiu, com per exemple el projecte Dones al Cub, que vol ajudar a crear major interès de les nenes per accedir a estudis científics. L'atracció de talent, mantenir-lo i convertir Esplugues en una ciutat universitària també seran una prioritat. Per altra banda, el civisme i la seguretat als nostres carrers i places serà prioritària com a mesura imprescindible per garantir la nostra llibertat. Si bé tenim molt bones dades de seguretat, havent a més reduït significativament el número de delictes al darrer any, en aquesta matèria hem de seguir treballant per garantir la convivència i la cohesió social. Una participació activa de la ciutadania i una policia de proximitat ens ajudarà a guanyar majors quotes de seguretat. Esplugues hem estat sempre referent pel que fa a disposar d'un espai públic de qualitat, així com parcs i jardins. En aquest àmbit no defallirem per mantenir el nostre estàndard i millora. Tenim per endavant un gran repte col·lectiu per augmentar la recollida selectiva de residus i arribar als nivells que la normativa vigent ens demana. Significarà un esforç, però sé de la capacitat dels espluguins i espluguines per afrontar aquests reptes. Ho hem fet altres vegades i amb la col·laboració de tots i totes, així com amb les noves eines que l'Ajuntament posarà a disposició,
assolirem aquesta important fita, estic segur. Esplugues ha treballat fermament per convertir-se en una nova centralitat metropolitana. Especialment els darrers anys de la ciutat, ha fet una clara aposta per convertir-se en un hub d'innovació a través del biocluster d'innovació i salut amb l'Hospitalet i amb l'impuls del sector de Porta Diagonal, on avui ja s'ha començat a construir l'edifici que albergarà el projecte Úniques de Malalties Minoritàries que lidera l'Hospital Sant Joan de Déu. Un solar cedit, per cert, per l'Ajuntament. Perquè volem unes Esplugues que generi investigació, innovació i nou talent, a la vegada que generem noves activitats econòmiques que generen ocupació i riquesa. També vull, en aquest primer discurs, fer esment de tot el teixit associatiu, civil i social de la nostra ciutat i agrair la seva feina desinteressada per generar activitat i crear una identitat de la nostra ciutat. Un teixit que a través de l'esport, la cultura, l'educació, el moviment veïnal, la cooperació, el lleure educatiu o la gent gran, entre d'altres, crea xarxa, estableix lligams efectius i genera cohesió al municipi. Com moltes vegades diem, Esplugues ens fan més poble i una mica menys ciutat. Les nostres entitats són part de la nostra vida i del que som. No entendria Esplugues sense elles. És per això que vull generar complicitats i projectes conjunts amb elles que esdevinguin un veritable motor per a la vida social Esplugues. Vull continuar apostant, com fins ara, per una ciutat que faci bandera de la igualtat i la justícia social, atenent especialment aquells col·lectius que per una raó o altra es troben discriminats o bé no tenen garantits els mateixos drets que la majoria, o aquelles famílies que per vulnerabilitat econòmica no estan en condicions d'igualtat respecte a la resta. Les persones amb discapacitat, les persones LGTBI, les estrangeres que són discriminades pel seu origen o religió, o el bullying a les escoles i instituts, o les persones que pateixen malalties minoritàries, requereixen de polítiques públiques pròpies que garanteixin la seva llibertat plena i l'assoliment de drets en les mateixes condicions que la resta. Que la diversitat sigui la nostra fortalesa i que Esplugues no càpiga cap tipus de discurs d'odi o discriminació. I sí, malgrat a alguns no els agradi la paraula, jo vull un Esplugues feminista. La reivindicaré i, si cal, ampliarem les polítiques adreçades a fer efectiva aquesta igualtat. Perquè una ciutat feminista vol dir consciència social i lluita col·lectiva per la igualtat de les dones. Perquè vol dir que la ciutat actua de forma coordinada i amb tota la força ciutadana per erradicar qualsevol agressió, discriminació o violència vers les dones. Perquè és cosa de totes i tots que eliminem de les nostres converses i quotidianitat el llenguatge sexista i els micromasclismes que no deixen avançar en l'empoderament i igualtat de les dones. Finalment, una ciutat més verda, sostenible i resilient al canvi climàtic estarà dins de les accions prioritàries. Sostenibilitat com a garantia d'un millor present i per possibilitar un futur. En aquest sentit, apostarem per millorar infraestructures per la mobilitat sostenible, com per exemple la imminent inauguració de l'ampliació del pont d'Esplugues per encabir un carril bici o la reivindicació de l'ampliació de la línia 3 de metro fins a Esplugues, que estic segur que amb el nou govern de la Generalitat serà una realitat. Agafo, doncs, aquesta nova responsabilitat amb molts projectes i iniciatives al cap i ho faig amb la màxima humilitat, però també amb la màxima determinació per arribar a assolir els objectius plantejats. A la resta de grups municipals i a la regidora Nosquita us vull traslladar la meva clara voluntat d'arribar al màxim d'acords i consensos possibles. Ja em coneixeu, sóc dialogant i pactista de mena, perquè quan més sumem, quan més consensuem, més riques seran les nostres propostes i millor representaran el conjunt de la ciutadania. Sapigueu que teniu la meva mà estesa i que el meu telèfon sempre estarà obert per parlar-hi. Vaig acabant, però no vull deixar d'agrair a moltes persones el seu treball i esforç per arribar on som. Començant per la gran tasca desenvolupada pels meus antecessors des de la recuperació de la democràcia, el Toni Pérez, que avui ens acompanya, el Lorenzo Palacín, que malauradament ens va deixar ara fa 2 anys i mig, i com no tu, Pilar Díaz, pel teu gran llegat, que ara tenim el repte de fer més gran. Gràcies als meus companys i companyes del grup socialista. Gràcies per la vostra confiança i per la vostra estima. Ja sabeu que aquest projecte només surt endavant amb l'esforç, dedicació i complicitat com a grup. Sé que puc comptar amb vosaltres. També al meu partit, el PSC, per la seva confiança i suport i per ser l'eina a través de la qual aconseguim fer realitat la transformació i progrés dels nostres barris i ciutats.
Vull agrair també el suport d'Esplugues en Comú, Podem i dels seus dos regidors, el Jordi i la Lola, amb els que governem conjuntament i amb els que compto per continuar treballant plegats pel futur d'Esplugues. El meu agraïment també al conjunt de treballadors i treballadores de l'Ajuntament per la seva dedicació, professionalitat i vocació de servei públic. Com he dit abans, els projectes els hi donem vida i ànima a les persones, així que compto amb tots i totes vosaltres per seguir fent d'Esplugues la millor ciutat on viure. I gràcies al conjunt de la ciutadania d'Esplugues per la seva implicació i participació en construir aquesta ciutat, aquest tros de terra que és la nostra estimada llar. Finalment, vull donar les gràcies, com no, a la meva família. A la Roser i la Noa, per estar sempre al meu costat, donant-me suport i aguantant-me. Per ser com sou i perquè sense vosaltres al costat res tindria sentit. Us estimo. A la meva mare, Nora, que tant m'ha ensenyat, i com a mare que és, perdoneu-me. Mai... Gràcies. Deia que, com a mare que és, mai ens deixa de cuidar i preocupar-se. No pateixis tant, mama. També als meus germans, Jordi i Robert, perquè encara que moltes vegades ens veiem menys del que desitjaríem, ens sabem uns molt a prop dels altres. Gràcies, Núria, Martí, Joan, Javi, Raquel, Héctor, per compartir amb mi tants moments i també aquest. També a Josep Maria, Andreu, Eva, Pau, Miquel, Eduard, per haver-me acollit amb tant de carinyo. I mil gràcies per la vostra amistat. Aquells que no sem família formalment, en realitat també ho sou. Gràcies per ser-hi sempre, avui també. I un dia com avui, no em puc oblidar, també dels que em falten. Així, Fèlix, Marta, el vostre record també en dona ales. Reitero, doncs, el meu compromís de dedicació, esforç i servei públic amb aquesta ciutat, amb la seva gent. Compto amb cadascun dels ciutadans i ciutadanes per arribar a bon port. Gràcies a tots i totes i visca Esplugues. Gràcies.